s'enquadra dins d'unes mobilitzacions que s'han estat fent aquests últims dies arreu de l'estat espanyol i avui toca aquí a Girona. Per què fem aquesta concentració i per què la fem aquí davant dels empresaris de Girona? Ho fem perquè ens trobem en una situació de bloqueig, de no negociació, de no increment salarial i és absolutament intolerable. Estem veient que està havent un augment de l'activitat econòmica, però no es tradueix en una sortida de la crisi. Veiem com aquests senyors d'aquí, la gran majoria, estan obtenint uns beneficis, com feia molts anys, estan exportant com feia molts anys, i d'això ens n'alegrem, però això no ho repercuteixen en els treballadors. Segueixen amb salaris congelats o salaris devaluats. I un fet molt important és que està renaixent, com mai, una economia submergida absolutament intolerable. Per donar alguns exemples, una de cada 4 persones que està passant per aquest carrer de Ciutat de Girona, però també de Palafrugell, de Blanes, d'Olot, una de cada 4 persones està en risc d'exclusió social i es pot considerar pobra. Una de cada 4 persones que hi ha aquí. De cada 100 contractes que s'estan signant actualment a comarques gironines, només 5 de cada 100 són a temps complet i indefinits. Estan fabricant vides temporals i precàries i per aquí no volem passar, perquè molts d'ells cada any s'estan canviant al Mercedes i no estan repartint. I aquesta situació només pot portar a la fractura social. O afluixen i repartim aquests guanys per tothom o anem a la fractura social. Estem veient que en aquest moment actual hi ha el 25% de la contractació, el 25% del volum de treball és ja de contractació temporal, és treball temporal. Una quarta part del món laboral és temporal. Fa 10 anys Girona estava per sobre de la mitjana amb renda de Catalunya. En aquest moment està per sota. I per què està per sota? Mirem els sectors fonamentals, els pilars de l'economia de comarques gironines. El sector turístic, que tant se'n parla i que sembla que amb això ens en sortirem tots plegats. El sector turístic està abusant de les empreses multiserveis. Per què utilitza les empreses multiserveis? Per tenir treballadors més barats, per sortir de convenis d'hostaleria, de convenis que tenen millors condicions laborals i aconseguir treballadors més barats, no per ser més competitius, sinó per a aquests empresaris fer-se més rics. El sector de la indústria alimentària apuntal a comarques gironines. Què ens estem trobant? Estem trobant que estan havent un abús de falsos autònoms, amb falses cooperatives, també pel mateix. Què estem aconseguint? Gràcies a la pressió sindical hem aconseguit que es regularitzi un treballador per dia durant aquest últim any. En aquests 12 últims mesos hem aconseguit que Inspecció de Treball, a instància dels sindicats i amb denúncies molt concretes, regularitzin i converteixin en assalariat a treballadors que tenien com a falsos autònoms. Amb el sector de l'administració també tenim problemes. També veiem com les administracions, per aconseguir serveis més barats, estan externalitzant els serveis a empreses que, com els serveis de neteja de Puig de les Basses o els serveis de neteja de Puig d'en Roca o aquí a la Generalitat, són empreses absolutament cutres, sense cap mena de capacitat per gestionar aquella feina. Van a lo més barat i cada primers de mes estem pendents i patint que els treballadors puguin cobrar. Estem veient que l'atur de llarga durada a comarques gironines ja és de més de 25.000 persones. Us imagineu tota Palafrugell, tot, la població que té Palafrugell, de persones que estan en una situació d'atur de llarga durada i que per a molts ja no tenen reincorporació en el món del treball. Això està passant avui a comarques gironines. Més de la meitat d'aturats a comarques gironines estan sense cap mena de prestació o amb una prestació de 400 euros en el millor dels casos. Estan fabricant polítics de dretes
empresaris que només miren pel seu benefici, la fractura social. Ens estan abocant a les portes de la fractura social. Si a tot això afegim que un de cada 3 joves de comarques gironines està a l'atur, que no vol dir que els altres 2 estiguin treballant, estan estudiant, o molts d'ells han marxat o estan vivint amb el que dèiem de l'economia submergida. Aquesta és la realitat dels joves a comarques gironines. I si mirem a l'altra franja d'edat, amb jubilats i pensionistes, veiem que la meitat de les pensions a comarques gironines està per sota dels 700 euros. Amb aquest panorama, evidentment, o la patronal, i aquí estem davant de la patronal, s'asseu, negocia increments retributius, que nosaltres els estem situant entre l'1,8 i el 3%, absolutament raonables. Mirem l'IPC, mirem el producte interior brut, com ha pujat aquest any 2016, ha pujat un 3,5%, nosaltres estem demanant entre un 1,8 i un 3%. És absolutament assumible, i més veient comptes de resultats de molts dels empresaris d'aquí de la FUET, que no miren pels treballadors, només miren per ells. Si no s'arregla això, estem al límit de la fractura social, i ho diem amb totes les lletres. No m'he xuleria per part de l'empresarial a l'hora de seure a negociar condicions de treball. Hem d'acabar amb la reforma laboral. Et poden robar de 2 maneres. Et poden robar amb una navalla quan has tret els diners del caixer, o et poden robar amb un sou de precariat, de misèria, quan t'ingressen la teva nòmina en el teu compte corrent. Et poden robar d'aquestes 2 maneres. I nosaltres no volem ni la navalla ni la maleïda reforma laboral que només pretén sortir de la crisi fent treballadors pobres. Proves de bloqueig, negociació de certs convenis, em pots posar algun exemple?